Manifestació aquest migdia a Barcelona en contra de l'amnistia convocada per Societat Civil Catalana. A la marxa ha recorregut el Passeig de Gràcia des de l'altura de la Pedrera fins a la Gran Via, on s'han fet els parlaments. Hi han participat 50.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, mentre que l'organització ha elevat la xifra als 350.000. La protesta arriba dues setmanes després de la gran manifestació de Madrid i quan Junts i Esquerra estan negociant el seu suport a la investidura de Pedro Sánchez. La protesta ha comptat amb el suport de PP, Vox i Ciutadans, que han traslladat fins a Barcelona la seva plana major. La cúpula del Partit Popular ha estat encapçalada per Alberto Núñez Feijó i la presidenta madrilenya, Isabel Díaz Ayuso. També el líder de l'extrema dreta, Santiago Abascal, s'ha sumat al crit contra l'amnistia des de la capital catalana. Feijó i Abascal han evitat la imatge conjunta, a diferència del 8 d'octubre del 2017. Aquest cop, el PSC no ha participat en la marxa. En Cataluña, que somos españoles igual que todos los demás, nos hemos visto huérfanos durante los últimos 45 años. Esto no puede seguir así. Somos españoles como todos los demás. Todos los que estamos aquí proclamamos solemnemente que defenderemos sin desfallecer los valores de la democracia. No en mi nombre, ni amnistía ni autodeterminación. Ni Cataluña es un negocio, ni Cataluña es una sociedad que no respeta las leyes, ni la presidencia del gobierno de España se puede vender ni transaccionar en base a una decisión reaccionaria como es faltar a la igualdad real y efectiva de los ciudadanos ante la ley. Puede ser que por 7 votos y sobre todo sobre cuestiones infundamentales que afectan al futuro y a la unidad de España, el presidente del Gobierno pretenda llevarnos a un callejón sin salida y de una forma tirana, porque por 7 votos nadie puede cambiar el destino de una nación. La amnistía y la autodeterminación que están puestas encima de la mesa para que Sánchez logre la investidura son una agresión a la Constitución y son una agresión al pueblo honrado, al pueblo trabajador, que paga multas, que paga impuestos, que respeta las leyes incluso cuando no le gustan. Hoy estamos aquí trasladando un mensaje de esperanza al conjunto de los españoles, especialmente a los catalanes, diciendo que estaremos a su lado y que como en 2017 paramos el golpe, lo pararemos este año desde las calles, desde los tribunales y desde los parlamentos. La amnistía para nosotros supone precisamente convertir en héroes a aquellos que dieron un golpe a la democracia en Cataluña. Quieren convertir lo que fue un golpe de Estado en una mera gamberrada. Y esto no es así. La sociedad catalana es plural. Societat Civil Catalana també ha convocat manifestacions a Brussel·les. En el cas de Bèlgica, unes 200 persones s'han concentrat al barri europeu de la capital belga. Els manifestants ja han denunciat que una amnistia suposaria blanquejar els fets de l'1 d'octubre i que deslegitimaria la democràcia i la transició espanyola. Cap eurodiputat ha participat en aquesta manifestació a Brussel·les, ja que els que s'hi han sumat ho han fet a la de Barcelona. Sobre la manifestació de Societat Civil Catalana també s'ha pronunciat el president Pere Aragonès, que avui participava en un acte amb Esquefa. L'ha considerat un atac i ha dit que això encara els dona més força per treballar per l'amnistia i per l'autodeterminació. Avui hem constatat una vegada més el fracàs de la dreta i l'extrema dreta. La manifestació d'avui és la constatació d'aquest fracàs. Quan Feijó, Ayuso i Abascal, l'únic missatge que tenen per Catalunya és de venjança, és de repressió, és d'odi, constaten el seu fracàs. I el fracàs també dels seus projectes polítics, no només per la ciutadania catalana, sinó també per una majoria de la ciutadania de l'Estat espanyol. Per tant, el fracàs d'avui, d'aquesta manifestació, ens empeny a seguir batallant més que mai, amb més força, per l'amnistia i per l'autodeterminació. Pere Aragonès feia aquestes declaracions amb Esquefa, on ha participat aquest migdia en un acte en record de Miquel Rovira i Isard, assassinat pels nazis l'any 1941 al camp de concentració de Mauthausen. Avui han posat una llamborda de memòria davant la casa on va viure. Forma part d'un projecte europeu per recordar i dignificar a les persones que van ser deportades als camps de concentració nazis.